Aquest cap de setmana s'ha celebrat una nova edició del Carnestoltes i el concurs de disfresses que organitza Veu Jove amb la col·laboració de l'Ajuntament. La festa de la disbauxa s'ha iniciat a les 4 de la tarda davant de l'Ajuntament amb una cercavila que ha anat recollint un gran nombre de veïns i veïnes i els ha portat fins al pavelló municipal. Des de Veu Jove han explicat que, a banda de la molta gent que ha vingut disfressada fins al pavelló, aquest any han participat 8 comparses i més d'un centenar de persones al concurs de disfresses on, per sobre de tot, hi ha destacat l'originalitat i una molt bona feina de confecció. I com és habitual, els més petits i petites han gaudit de l'animació infantil que ha anat a càrrec dels trombòtics. Mentre que aquest any, i com a novetat, els nens i nenes més grans han ballat a la sala polivalent amb la disco mòbil infantil, on hi han sonat els millors i últims temes musicals. La jornada ha finalitzat a les 7 de la tarda amb la tradicional xocolatada popular a l'entrada del pavelló.